Estem perdent aigua, però damunt les intervencions que s'estan fent, com que no resolen el problema d'arrel, també són diners que es tiren. I veiem que hi ha ara mateix una situació de bloqueig absolut en un sistema de distribució d'aigua antiquat i obsolet. Són canonades dels anys 60, tenen plom, tenen fibromiant, i això s'ha de substituir, s'han de col·locar unes canonades en condicions i que complisquen amb la normativa actual. No? I què està fent Xàtiva perdent un 75% de l'aigua que ve de Bellús? N'hi ha una eficiència hídrica d'un 20%. Això no és una reivindicació d'ara, és una reivindicació de fa molts anys. Però, clar, sí que també és cert que políticament l'intervindre en este problema pues, pot crear cert rechaç, no? Perquè sí que és de veres que mentre tu vas fent la intervenció no se poden fer la intervenció d'obrir un carrer, pam! No, que és una mesura impopular. Clar, és una mesura impopular, però necessària. Fa falta una planificació. És de veres que fa molt de temps que estem intentant que se redacte un pla director on se pugui veure clar quines van ser les fases d'intervenció i quin va ser el cost, i que això ho sàpiga tota la ciutadania. Coneixes a gent que està afectada. L'altre dia vaig parlar amb una xica que diu jo he hagut de deixar la casa dels meus pares perquè és que no puc viure allí, això no és saludable. De la quantitat d'humitat i de fuites d'aigua que hi ha. Vaig conèixer a una altra xica que també tenia problemes, me va ensenyar un vídeo, diu, mira, la casa, ja arribava l'aigua, pareixia la Pantanà, als genolls, tenia tot el comedor inundat. Clar, aquestes situacions afecten al patrimoni de les persones i això s'ha de solventar. No? Vull dir que així hi ha molts factors en joc, i no només mediambientals, sinó també patrimonial, i això afecta també a la salut de les persones, no? Que estan vivint dia a dia amb aquest problema que no saben com afrontar-lo i que ningú es dona una solució.